per ser titular, i avui Rubén Minyo s'ha fet en la porteria, tothom donava a Dudu Aguada com a titular, i avui Rubén, suposo que per moltes coses, és la titularitat que millor sap. Havia jugat 3 partits, era perquè no era Dudu, avui el míster s'ha decantat per tu. Sí, bueno, jo crec que en aquest cas el míster ha continuat una mica amb la bona feina que havia fet tot l'equip a les jornades anteriors, i jo crec que per això ha estat que he jugat, i bueno, tranquil·litat, i bueno, intentar fer el que jo sé, transmetre el que estic transmetent i ajudar l'equip el que pugui. De totes formes, no m'enganis, suposo que avui és la que té millor avui, no? Perquè avui una micona Rubén Minyo es fa en la titularitat. Bueno, sobretot estic molt content perquè feia temps que no aconseguia jo personalment l'equip mantenir la porteria a zero, i això des del camp, evidentment, que és el que tot jugador, no?, el que jugar. I sí, home, sap bé, la victòria, estic content, i intentar, pues, si tinc això de continuar jugant, doncs seguir a aquest nivell. Suposo que ha estat a la xerrada del matí, quan diu, juga Rubén, tu què has pensat? No, aquesta tarda, o sigui que no sabíem res fins a l'última hora, i bueno, jo la veritat és que confiava, no?, en que pogués treballar des de l'inici, des de la titularitat, i bueno, tenia el que estar a fer, i he estat tota la setmana pensant en el partit, i fins a l'última hora que no s'ha pogut. Suposo que també és important per vosaltres dos, per l'equip, per l'entorn, però sobretot per vosaltres dos, una micona que acabi aquest debat, no?, de la porteria. Sí, jo crec que sí que... No, o sigui, debat hi ha d'haver, perquè el debat és intern, és competència, és... Els dos treballem fort, els dos fem bones aturades, anem a tope, però jo crec que d'aquí, si és una cosa interna, que és l'entrenador que ha de decidir i dels companys. Però jo penso que potser hi ha moments que la gent està una mica nerviosa, que veu que si un fa un gol pel porter, si fa un gol per l'altre porter. Llavors, jo crec que això és el que no ajuda, no? Al final s'ha de donar confiança, tranquil·litat, igual que la porteria, a altres posicions. S'ha de donar tranquil·litat des de fora i ja està. Jo crec que a dins sí que ha de competència i debat i entrenar fort, i des de fora, doncs, tranquil·litat i saber que hi ha dos porters de nivell, que està molt igualat el tema i que pot canviar o no. Suposo que també, encara que hi hagi aquest debat, que hi hagi aquesta competència, per tu avui sortir com a titular, sabent que avui t'ha triat a tu, no és tanta la sensació d'examen com pràcticament aquest partit que vas jugar contra el Corcón i també contra l'Hércules, que pràcticament vas dir, és que ho he de fer bé perquè me l'estic jugant. Bueno, la veritat és que m'ho intento no prendre amb així. Evidentment que quan no tinc aquesta continuïtat, que un porter que surt d'estar de suplent bastant de temps, és normal que un pensi que és la teva oportunitat i tal, però m'ho he intentat prendre com simplement intentar jugar per ajudar l'equip, perquè l'altre porter no estava en condicions de jugar perquè estava fora, i des d'aquí, doncs, anar agafant una mica de confiança per anar millorant i anar tenint aquesta tranquil·litat. Però està clar que avui estic content, ja està, no? S'ha de seguir, ja està. En tu han arribat aquest 7-9, sí que podem dir que ara l'equip està en línia ascendent, no?, que la recuperació és un fet. Sí, perquè jo crec que l'equip va començar una mica que no sabia el que era la categoria, que no sabia que s'havia de treballar en totes les línies, des del davanter centre a defensar i a lluitar totes les pilotes fins al porter, no? I jo crec que hem fet un canvi en aquesta actitud. No era mal al principi, sinó que era que no sabíem com s'havia de defensar, com havien de treballar, i jo crec que ara sí que s'està veient que tot l'equip està treballant des de fa ja uns partits, que l'equip treballa molt bé, està sacrificant-se al màxim, sent solidari, i és el que al final et dona les victòries. I ara diumenge a les 5 a una casa que tu coneixes bé, contra el Barça ben al Miniestadi. Sí, és un partit bastant complicat. Jo els he vist alguns partits i tenen un equip jove, però que sap molt bé que juga, que toca molt bé la pilota, i jo l'he de treballar fort per intentar que la posició no sigui tota seva, i intentar sortir fent-los mal robant la pilota a dalt i intentar marcar el gol. Heurà, tens ara que heu dit aquesta victòria i d'aquesta titularitat. Enhorabona, Rubén. Gràcies. Les paraules de Rubén Minyo, sense dubte, m'atreviria a dir, suposo que coincideu, el gran protagonista, perquè avui, pràcticament és un fet històric en el mallorquinisme, ha deixat Dudu Aguate a la banqueta per motius tècnics. Rubén Minyo, des d'avui el poden considerar com el porter titular del Mallorca.